la recerca de la soledat. Un espai on explorar l'abast i els indrets de la soledat. Converses reflexives per un món accelerat. Un podcast de Laura Collplanes i Jorge Montesó Ventura. Doncs bon dia a tothom. Anem a començar el següent episodi sobre vulnerabilitat i soledat. Estem superentusiasmats amb el Jorge perquè avui tenim a l'Assumpie amb nosaltres. L'Assumpie és professora de la UOC, doctora en pedagogia, ha escrit molts llibres. Volíem destacar-ne dos perquè són els que ens han portat a contactar-la per parlar amb ella sobre soledat. El primer és el llibre Políticas del sufrimiento y la vulnerabilidad, que ha coordinat ella amb el Jordi Soler Blanc. I el segon és La insurrección de la vulnerabilidad para una pedagogía de los cuidados y la resistencia. Afegir també que aquest 2024 acaba de publicar un nou llibre que es diu Pedagogía CRIP y la revolución de los cuerpos, on torna la pregunta sobre la definició de l'humà partint de la idea de discapacitat i desenvolupant-la més enllà. Doncs som-hi. Llançaré una primera pregunta per engegar el debat del treta del teu llibre de la insurrecció de la vulnerabilitat, Asun. Tu preguntaves allà, què passa con la vulnerabilitat? Sí, bueno, moltes gràcies per convidar-me. Què passa con la vulnerabilitat? De fet, és la pregunta central del llibre que articula tot el discurs i que té a veure, des del meu punt de vista, inicialment amb una preocupació al voltant de la manca d'espais socials o de l'ocultació d'una condició humana, no? Etimològicament, la paraula vulnerabilitat refereix a ferida i el vel de la pell, que té més a veure amb la nuesa, la precarietat, la intempèrie, i que d'alguna manera refereix al seu torn a la necessitat de ser cuidades. És a dir, que aquesta doble origen etimològic, aquestes dos derivades del significat de vulnerabilitat, expliquen les dues respostes que majoritàriament donem a la condició vulnerable, que són la violència, vinculada a aquesta idea de ferida, és a dir, la vulnerabilitat com a possibilitat de ser danyades, però també la cura, en tant en quant té a veure també, deia, amb aquest significat vinculat a la nuesa de la pell, a la intempèrie, a la precarietat, que això a mi em connecta amb aquesta idea de Levinas, del rostre de l'altre, no? com a interpel·lació ètica que ens convida a resoldre-la per la via de la cura. I en el llibre es recullen també alguns fragments breus bastant exemplificadors de què vol dir tenir una resposta violenta contra la vulnerabilitat, no? I sobretot el per què. És a dir, també em preocupa intentar entendre les causes d'aquesta dificultat d'abordar la vulnerabilitat per la via de la cura, no? I és una dificultat que té a veure, entre altres coses, amb una manca d'espais socials, col·lectius, que abriguin, diguem, o puguin sostenir una condició vulnerable que està fora de discussió des del meu punt de vista, perquè qualsevol ésser humà necessita ser cuidat, necessita ser sostingut
sobretot a l'inici de la vida, però més enllà també, i això ens ho posa en evidència doncs, les situacions de dependència, interdependència, discapacitat, el que vulgueu, al llarg de la vida, no? Llavors, relacionat amb tot això, precisament ens adonem que el sistema capitalista en el que estem, neoliberal, es recolza fonamentalment amb aquesta negació. Entre altres coses perquè reconèixer la vulnerabilitat implica reconèixer el límit, implica reconèixer la necessitat dels altres, i això posa límits al cavall desbocat del neoliberalisme. És a dir, posen al centre la vida, que és el que ve dient el feminisme que cal fer, no? Una pregunta sobre aquestes dues etimologies que deies. Jo entenia del llibre que la mirada ferida és una mirada molt individualista, mentre que la mirada del cuidar és una mirada relacional ja de la vulnerabilitat, no? Ja són dues perspectives d'entrada diferents? La lectura que faig jo és que són dos que es relaciona amb dos possibles respostes, que això és el que planteja Adriana Cabarero en un dels seus llibres. La resposta violenta, que també pot ser col·lectiva, i la resposta de la cura, que té a veure amb el reconeixement i la necessitat de cura, que inevitablement implica una relació, no? Però la violència també implica un tipus de relació. I en esta línia estic jo pensant, per anar lligant també amb el tema de la soledat, clar, la vulnerabilitat precisament no es comprèn sense aquest concepte relacional. Parles d'espais socials, parles o de manca de, no? I parles d'una societat individualista que tendís al fer-ho tu mateix tot. Com enllaça o com el no reconeixement d'aquesta vulnerabilitat pot estar relacionat amb una alta incidència de soledat o de percepció de soledat? Bueno, és això que explica Adriana Cabarero, no? Que hem construït una idea de l'autonomia, de l'autosuficiència, en base a aquesta idea del subjecte que se sosté per si mateix en una línia vertical, no? Dempeus, diguem, i ella proposa una transformació d'aquesta arqueologia, d'aquesta idea cap a la inclinació, no? És a dir, una nova arqueologia humana, no tan vinculada a la vertical que se sosté sola, sinó a la inclinació, és a dir, la preocupació cap a l'altre, que l'arquetip seria la mare inclinada sobre el nadó, però no ens hem de quedar amb aquesta idea, no, de la cura com vinculada a la necessitat de la infància, sinó aquesta idea d'inclinació com a preocupació cap a l'altre, no? I efectivament això té a veure amb entendre que el teixit d'espais socials i de relacions que permetin sostenir i atendre la vulnerabilitat d'una altra manera, que acaba implicant percebre-la d'una altra manera, inevitablement té a veure amb les relacions, amb la cura per les relacions. Clar, el nostre sistema precisament el que fa és fomentar tot el contrari, és a dir, una idea d'autosuficiència que ens aboca a l'atomització social, a una ruptura de les solidaritats i dels vincles. I això ens porta directes a aquesta soledat o aquest sentiment de soledat que pot ser més o menys acusat en funció del moment en el que estem o en funció també de la cura que hem tingut de les nostres xarxes socials. Però en tot cas el sistema està pensat per vendre una mica la idea que els vincles tenen a veure amb nusos i per tant amb una mena de pèrdua de llibertats, no? Ja creua amb la concepció de llibertat tan reduccionista a dia d'avui, no? Que bàsicament es limita a aquesta mena de possibilitat d'eleccions limitades, no? I el que plantejo és que potser una altra idea de llibertat vinculada també a un benestar emocional i de salut mental té a veure amb la vinculació i amb el nus amb l'altre, amb la relació. I això, per poder-ho fer, necessitem d'unes condicions socials. Aquest és el problema que tenim. Claro, però, per exemple, és un fet paradògic, no? Me ve ara a mi.
parlem de que este model de vida que estem tenint, no? Que ens instauren els models neoliberals i demés, estigmatitza la vulnerabilitat i fins i tot la nega, no? Com que és algo dolent. En canvi, genera estils de vida que paradoxalment ens exposen a més vulnerabilitats. No? Ens estem carregant l'ecosistema, estem generant desigualtats socials, és a dir, estem negant la vulnerabilitat, però a la vegada indirecta o directament l'estem alimentant i l'estem fomentant des de la base. Perquè és una negació del límit. En realitat és una negació del límit. Quan es nega la vulnerabilitat, s'oculta, hi ha una negació del límit, i és aquesta idea de la positivitat extrema, no? Tot és possible, si és possible, sempre és possible. I efectivament, negar el canvi climàtic o els límits del planeta és una negació del límit de les nostres condicions de vida, no? O pensar que podem viure a Marte simplement generant oxigen o una sèrie de qüestions físiques, obviant les necessitats humanes molt més complexes que això, és un altre tipus de negació i estupidesa segurament també, no? En tot cas, per mi té a veure fonamentalment amb recuperar la idea de límit. Límit físic, límit humà, límit planetari. El concepte de finitud, no? De que les coses s'acaben, tenen límits... I no passa res. No, tot el contrari. Perquè a més és així. I el fet del que deies tu, no? El fet de negar aquesta condició de la vida genera un plus de patiment i de malestar, no? Mira, anem a això que deies del plus de patiment, perquè aquí un debat que tenim és aquests atributs que s'ha posat a soledat, en què no estem d'acord, no? I els primers episodis ja ho hem parlat d'això, no? La soledat no desitjada, la no volguda, que es fa servir com a sinònim, tot i que volen dir coses diferents. No desitjar una cosa és diferent de no voler-la, no? I em sembla molt interessants els adjectius que tu fas servir en quant a la vulnerabilitat i el patiment i a la soledat en si, que a mi m'ajudaven molt fent aquest paral·lelisme, i tinc aquí recollits els diferents... O sigui, parles per un cantó d'aquest sofriment, d'aquest plus de patiment, no? Del patiment evitable, del patiment excessiu, igual que parles de vulnerabilitat problemàtica, de vulnerabilitat evitable, de soledat extrema, versus el que tindríem que hi ha una soledat que és irresoluble, que forma part de la vida, igual que hi ha una vulnerabilitat que tu li dius comú, que forma part de la vida, una vulnerabilitat primària, fonamental, no? Que serien sinònims, no? La vulnerabilitat comú, primària, fonamental és la que forma part de la vida, igual que hi ha aquesta soledat que és irresoluble, i aquest cert patiment, el que hem d'evitar és aquest que és excessiu, evitable, problemàtic, extrem, no? I a mi m'ajudava molt a entendre en paraules, no? No sé si conceptualment, però entendre que hi ha dos nivells aquí diferents, no? Sí, clar, el risc de parlar de vulnerabilitat ontològica té a veure amb esborrar les desigualtats socials, és a dir, no tots són vulnerables, sí, tots són vulnerables, però no tots estem exposades de la mateixa manera. Llavors era important aclarir que fer un treball en relació a recuperar la idea de vulnerabilitat ontològica no té a veure amb esborrar les desigualtats socials o amb no considerar suficientment determinades necessitats, no? I llavors, en aquest sentit, jo crec que és necessari un treball en paral·lel. Per una banda, recuperar la idea de vulnerabilitat ontològica que té a veure amb el límit, i per una altra banda, entendre que la vulnerabilitat no es distribueix de manera igualitària en el nostre sistema, no? Perquè és un sistema desigual, no tothom té les mateixes oportunitats, etc. No? I en aquest sentit, hi ha la vulnerabilitat problemàtica. Entenc que també es construeix en part precisament ocultant aquella altra ontològica, no? És a dir, negant-la i donant-li respostes no del tot adequades, no? I per aquí també s'alimenta i es construeix aquesta vulnerabilitat problemàtica, que la podem entendre en la línia del que planteja Judith Butler de la precarietat. És a dir, la problemàtica tindria més a veure amb la precarietat de les nostres condicions d'existència, no? I no tant amb la que ja portem, diguem, en la motxilla pel fet de ser humans. I el tema de la soledat, d'aquesta soledat irresoluble,
és a dir, per una banda el que dèiem, no? Hi ha una part que serà irresoluble, perquè sempre hi ha una part que desborda, que s'escapa, i això et connecta una altra vegada amb el límit, acceptar el límit, sobretot, per exemple, si treballem al camp del treball social, de l'educació social, tenir clar, no? doncs, quin és el camp d'acció, què és el que sí es pot i què és el que no es pot, no? I això d'alguna manera connecta també amb les decisions que les persones puguin anar prenent al llarg de les seves vides o simplement amb no anar per la vida com a salvadores, no? de situacions doncs, que d'alguna manera requereixen molts suports, moltes transformacions a molts nivells, etc. No? I el tema de la soledat, jo crec que el nostre sistema, i això és una que jo ho vaig pensar precisament a partir de la revolució del 15M, d'aquest moviment dels indignats, no va ser revolucionari, és evident, no? A dia d'avui, sinó d'aquest moviment en el que es feia com molt evident que hi havia una part de soledat o de malestar, si volem, que tenia a veure amb l'absència de l'altre, amb la impossibilitat de trobar-se amb l'altre. I el que va possibilitar l'ocupació de la plaça va ser precisament aquestes condicions per l'encontre amb l'altre i el diàleg i l'escolta de l'altre, la qual cosa tenia com un efecte immediat de benestar i de necessitat de tornar a la plaça. I aquest és un element que em sembla com... I això ho explico des de l'experiència i certa reflexió etnogràfica del que va implicar en aquells dies l'habilitació o la recuperació d'un espai públic per la gent. I és que, a més, en aquesta línia de lo que parles, i és una cosa que jo també he pensat molt per el tema de la soledat, enllaçant un poc tot això, la soledat, una de les formes en les que es pot treballar molt bé és a través del reconeixement, però no és només el reconeixement de l'altre o de l'altre que va tu, o aquest reconeixement recíproc de Ricker, sinó, i així enllacen el que tu estàs dient, crec que és necessari un reconeixement en la vulnerabilitat. Hem de reconèixer-nos a nosaltres mateixos com a vulnerables, com a que som susceptibles de viure moments de soledat agradables o desagradables, i també reconèixer a l'altre com un subjecte que va a transitar els seus propis processos de soledat. I hem de reconèixer-nos des d'aquest poder agent que tenim cadascú, de saber què és bo, què és dolent per a nosaltres, manifestar-ho, i ficant tot això sobre la taula és on realment ens estem trobant, perquè estem respectant aquest espai que ocupa l'altre sense invadir-lo. És un reconeixement, però no només un reconeixement en l'espai de la clínica o l'espai de la vida privada, sinó a nivell general, social, a nivell existencial. Públic i, per tant, polític. I per mi és important la politització d'aquest malestar. El que va generar el 15M, en certa manera, va ser una posada en comú, un entendre que aquell malestar no era una cosa privada, sinó era una cosa pública i que, per tant, podia ser convertida en una sèrie de peticions, reivindicacions, mobilitzacions, el que fos. No? I això té un efecte immediat de reducció del propi malestar. És a dir, totes hem tingut l'experiència en algun moment de que el fet de poder compartir catàrtic genera un efecte analgèsic. És a dir, té un efecte positiu la possibilitat de dialogar sobre allò que ens passa i de fer-ho de manera, des del meu punt de vista, horitzontal i bidireccional, és a dir, no en un espai de confessionari o no únicament, no únicament en un espai terapèutic, clínic. És necessari també un espai social. Nosaltres sempre posem d'exemple la plataforma antidesnonaments. És un espai en salut. És un espai en salut perquè la gent precisament pot compartir situacions molt complicades que generen molt patiment i articular aquesta xarxa de suport mutu, no? Això també, i derivant un dels temes que jo tenia apuntat que és interessant, el fet d'expressar, d'hipostasiar, si vols, de donar forma a una soledat, a una vulnerabilitat, és el que tu dius, la polititza. Però això també ens obliga als professionals que ens hi dediquem a ser extremadament respectuosos i responsables. Ho dic perquè moltes vegades la institucionalització que deriva de la politització d'estos fenòmens
porta a l'efecte contrari. En aquest cas, genera un estat catàrtic en el que ens reconeixem mútuament en un estat de vulnerabilitat, de soledat, i això ens permetís generar xarxa de solidaritat, però a vegades ho convertim en un ens tan abstracte, tan institucionalitzat, que d'alguna forma com a que negues fins i tot, no sé, el malestar que pot generar. Però a més que la institucionalització, la manera d'acompanyar aquest malestar, aquesta soledat, etc., sempre és individual, individualista. És a dir, hi ha una idea molt forta del subjecte, la idea de subjecte, desarrelada del context. I jo crec que això s'ha de desarticular. Hem de poder entendre que som el que som a partir de les relacions que establim amb els altres. Vull dir que les relacions ens construeixen com a subjectes, no construïm relacions des d'una mena d'interioritat essencial, sinó al revés. Les relacions ens construeixen. Això per un costat, i per un altre, clar, si treballem només en termes individuals, i les institucions bàsicament és el que fan, el que estem negant és la construcció social del patiment. I des del treball social, l'educació social, que és el que conec més, però també la psicologia, etc., bàsicament hi ha una negació de la dimensió social del patiment perquè hi ha un abordatge normalment farmacològic, no? o individual, psicoterapèutic individual. Pràcticament mai es genera un abordatge en les condicions socials que generen tot allò, que és el que almenys sobretot des del treball social i l'educació social s'hauria de poder fer, també des de l'educació. Però fins i tot per a la comprensió dels propis fenòmens, vull dir, el sentit de les coses sempre és un sentit comunitari, no és... O sigui, les coses tenen sentit per a nosaltres a través del que representen dins d'una comunitat. Clar, però l'autopercepció que tenim de nosaltres mateixes no és aquesta. No. I l'educació i totes aquestes disciplines acaben coparticipant d'aquesta atomització social. Sí. Perquè mai es pensa les suposades dificultats, problemes que es tracten des dels contextos que són produïts. Tant és així que, no sé, en el camp de la salut mental no es treballa amb les famílies. Ja no dic amb les comunitats, amb les famílies de les persones psiquiatritzades. I com aquest exemple n'hi ha moltíssims, és a dir, sempre és l'individu, i l'individu semblaria que fos el principi i el final de totes les coses, independentment de les condicions en les que viu i... Hi ha una pregunta també que llances en el llibre de la insurrecció de la vulnerabilitat que dius, ¿hasta dónde nos permitimos sufrir? Aquesta va ser una pregunta que precisament després va derivar en aquest llibre de Polítiques del Sufrimiento, d'un acte que vam fer a la UOC, d'una jornada dins del grau d'Educació Social, que portava per títol «Hasta dónde está permitido sufrir», perquè semblaria que hi ha un límit, no? És a dir, hi ha a partir de cert límit molesta, inquieta, altera, i moltes vegades el tipus d'abordatge que es fa, justament, la finalitat és clausurar aquesta angoixa que ens genera el patiment de l'altre, no? És aquesta típica actitud de, no? Aquesta cosa de no deixar l'altre plorar suficientment, no? De tranquil·la, que tot s'arreglarà, o no. És a dir, tampoc estic dient que haguem d'anar dient que... matxacant a l'altre, no? Sinó simplement que a vegades cal sostenir l'expressió d'un malestar o d'una situació perquè és necessari donar-li un lloc. Simplement que existeixi un lloc on poder estar malament sense sentir-me malament per estar malament. I estem en unes condicions en què això és molt difícil, no? I això genera soledat, genera un sentiment de soledat. La impossibilitat de ser escoltada o ser acceptada, diguem, en una situació de patiment extrem, no? I el patiment extrem es patologitza la majoria de les vegades, no? És una cosa que es considera... al camp de la salut mental ho veiem contínuament, no? Es considera inacceptable.
com en cada episodi, avui la Irene Cambra ens presentarà una pel·lícula per seguir aprofundint en els temes que hem presentat en aquest podcast. La píndola de cinema d'avui és de la pel·lícula The Florida Project, de l'any 2017. La pel·lícula és un retrat molt cru i commovedor de la soledat i de la vulnerabilitat, en un context ple de contrastes. Situada justament a Florida, als Estats Units i als voltants del Parc Disney World, la història segueix la Mooney, una nena de 6 anys, i la seva mare Hailey, que viuen en un motel de baixos recursos. Aquest entorn, paradoxalment proper al món de fantasia de Disney, ressalta les desigualtats socials i econòmiques que defineixen la vida dels personatges. Un dels aspectes que em sembla més impactants de la pel·lícula és justament la representació de la infantesa. De fet, havia pensat aquesta pel·lícula per l'episodi del podcast sobre infància. Ells viuen a l'estiu com una barreja d'exploració i de transgressió. Sense supervisió, els nens queden exposats a situacions fora de la llei, com entrar en espais prohibits o incendiar propietats, mentrestant sembla que s'ho passen realment molt bé. Llavors, fins aproximadament la meitat de la pel·lícula, els espectadors anem seguint la Mooney i els seus amics i d'una banda entenem que s'ho estan passant bé, però d'altra banda tenim senyals clares de que alguna cosa no va bé i que estan bàsicament desprotegits. Els mateixos donen senyals d'alarma amb les seves famílies, excepte la Mooney. El que em crida molt l'atenció de la pel·lícula és que aquesta forma de presentar un patiment en seguir les transgressions dels nens canvia i es transforma quan podem veure els adults. Són els adults que també enfronten les seves pròpies formes de soledat i de vulnerabilitat. La Hailey, la mare de la Mooney, és una dona jove, despreocupada, que sobreviu a través de mitjans com la venda de perfums al carrer i més tard la prostitució. Aquest context atrau l'atenció dels serveis socials, que són percebuts per la Hailey com una amenaça de control, més que com un sistema de suport. La denúncia, que condueix a la intervenció del final de la pel·lícula, reflecteix la desconfiança i la por cap a les institucions, deixant al descobert que aquestes fallen a l'hora d'oferir una ajuda efectiva. M'interessa particularment per aquesta píndola parlar d'una escena significativa, un gest molt petit, però que està ple de significat. Quan la Hailey es troba en un moment de dificultat i té un gest de complicitat amb la dona que s'encarrega de la bugaderia del motel, aquesta la intenta abraçar. Però, en lloc de rebre l'abraçada amb acceptació, la Hailey respon amb rigidesa i resistència. Aquesta duresa que ha desenvolupat davant l'adversitat s'assembla, evidentment, a les reaccions de la Mooney. Però, al final de la pel·lícula, l'escena del plor de la nena, de la Mooney, amb la seva amiga, fa un contrast meravellós i mostra un moment de veritable vulnerabilitat, on la nena busca consol en l'altra. Aquest instant d'empatia i connexió és profundament emotiu a la pel·lícula i planteja la importància de reconèixer justament la fragilitat pròpia per poder connectar amb els altres. Tu parles de com dos grans canals de gestió del patiment i de la vulnerabilitat, no? Un és el que deies ara, la patologització, i l'altre és un que ja ha anat sortint, que és la positivització, no? Del tot anirà bé, ho farem, ets capaç, i a més des del més individualista, no? Si vols, obrim una mica aquest debat de la patologització o la medicalització, que també ens preocupa a nosaltres molt la patologització i la medicalització de la pròpia soledat, des de lo més clarament medicalitzador, com és que s'estan investigant medicaments contra la soledat, a coses molt més subtils, com parlar de soledat crònica, no? Que aquest nom ja li posa un to patologitzador, encara que no és una malaltia, ni és cap condició psicològica patologitzada d'entrada, però si li dius soledat crònica ja estàs dient moltes coses, no? Clar, patologitzar determinades emocions implica considerar-les anòmales i com
no? Quelcom que no hauria de passar, quan és inevitable realment pues, estar trista o sentir-se sola en ocasions o sovint, etc. No? I malauradament la patologització va lligada al fàrmac, no? I sabem perfectament que darrere del fàrmac hi ha una indústria farmacèutica que és part del problema que que alimenta aquesta popularització, diguem-ho així, de determinats diagnòstics i l'acceptació d'aquests diagnòstics, no? I nosaltres no ens cansarem de repetir que tenim un problema amb això. La dificultat aquí és que a vegades sovint molts metges també són conscients d'això i precisament una va al metge i se li recorda que és normal, que se senti trist en determinades situacions, no sé què, és a dir, el propi metgessa vol, diguem, no caure en aquest tipus de tractament i és la persona la que insisteix, la que pressiona, perquè semblaria que efectivament la solució passa per la via del fàrmac, no? Quan el que necessitem, insisteixo, és un temps, a vegades, simplement per poder elaborar determinades situacions i per poder-les elaborar col·lectivament, i aquests espais no existeixen. Llavors, per mi, part important del treball en salut té a veure amb la generació d'espais en salut on aquest tipus de relacions i d'escolta i d'incorporació de l'altre sigui possible. I de fet estem en això, no? En els projectes en els que estic, etc. No? I el tema de la positivització té a veure una altra vegada amb el mateix. Per mi són dos subproductes que estan relacionats amb el capacitisme, amb el sistema capacitista amb el que estem. No? Has de ser capaç en tot moment, no? I la positivització té a veure amb això. Has de treballar en tot moment, has de produir en tot moment, tot és possible, etc. Aquest tipus de coses que per mi tenen a veure amb no voler acceptar que a vegades no som capaços o no volem, simplement, o el que sigui, no? Per això m'agrada dir que la incapacitat, i aquí relacionat amb el tema de la disca que vinc treballant, o el cansanci, són els terrenys quasi més polítics que hi ha a dia d'avui, perquè d'alguna manera obturen aquesta voràgine produccionista en la que estem totes posades, no? De fet, això porta moltes vegades, i nosaltres que ho treballem en el tema de la soledat ho vius, a que no és sols que te sents sol, sinó que a sobre t'has de sentir culpable o avergonyit per sentir-te sol. D'ahí potser vinga un poc també la demanda de píndoles ràpides per a sortir d'aquest estat que no només me fa sentir mal per la soledat que ja estic, sinó perquè a sobre tinc que arrastrar un estigma hosti, no puc estar jo, perquè en seguida són titulars constants de que si la soledat és no sé què, que si la soledat és no sé quantos, que generen aquesta falta d'espais, no? És el que tu dius, i sí que trobo molt a faltar aquests espais on una persona pugui sentir-se normal en el seu estat de soledat. Clar. No sentir-se un ser anòmal. Clar, el sentiment de voler un analgèsic per minimitzar aquesta sensació de malestar és lògica. El que no és lògic és que no tinguem un espai per elaborar allò que ens passa col·lectiu, que és la manera de poder-ho sostenir mínimament, perquè certament sentir determinades coses en soledat agreuja justament aquest malestar, no? I el que és necessari és teixir aquestes xarxes de cura, per mi són xarxes de cura socials, on ens puguem preocupar més d'allò que ens passa i allò que els passa als altres i puguem sostenir-nos millor, no? Hi va haver un exercici que vam fer en el projecte d'Arts Vives de Bulnus, que està en el llibre de la insurrecció de la vulnerabilitat, a partir de la pregunta què és la vulnerabilitat, un exercici teatral molt típic que té a veure amb posar-se en el centre d'una rotllana i deixar-se caure, amb aquesta pregunta te n'adonaves de que una vegada et deixaves caure i et recollien, allò
aquella sensació de caure no era ja tan desagradable, era una altra cosa. Per tant, el que és la vulnerabilitat està directament relacionat amb la resposta social, amb el tipus d'abordatge que es fa, el tipus de xarxes que tenim o no tenim, no? De xarxes, i també hi ha una part molt pedagògica d'educar en la vulnerabilitat, en el reconeixement d'aquesta finitud, d'aquests límits, i ahir entra molt lligant en la infància també. No sé, és la pregunta, no? Com se podria treballar tot això? Perquè entenc que des de la infantesa precisament el que es treballa és el contrari. Tot el sistema te va encarrilant a ser productiu, a viure en un món accelerat, en un món en el que hi hagi poca reflexió. Com podem invertir això educativament per a que la persona se senta capaç de parar? Jo crec que a nivell educatiu hi ha diverses coses. Una, trencar amb aquesta idea del subjecte individual. És a dir, la meva bata, la meva taula, la meva cadira, no. No, perquè justament acaben com construint la ficció de que, bueno, doncs això, de ser un subjecte desarrelat del seu entorn i que els altres no tenen res a veure amb mi, a banda d'alimentar aquesta cosa de la propietat privada. Això per un costat. I per un altre costat, la cura. La cura és una activitat molt exigent i molt oculta i molt distribuïda de manera desigual, sobretot sobrecarregant a les dones. I una activitat essencial en la vida. O sigui, la vida ha de ser sostinguda per algú si ha de tirar endavant. I aquesta manera de sostenir-la, doncs cal, diguem, transmetre-la. Llavors, per mi, la cura hauria d'estar en el centre d'un currículum. La cura de què? La cura de tot. La cura dels animals, la cura del planeta, la cura dels companys, la cura, etc. No? I la manera de fer-ho és, diguem, nombrar-ho així i tenir-ho present així i treballar-ho des d'aquí, no? En ciències naturals no és el mateix tenir un coneixement presumptament objectiu del que són les espècies, la classificació, bla, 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 que treballar-ho des de la idea de la cura del planeta. És que no té res a veure. Perquè la cura implica certa sensibilitat que també s'ha de poder treballar, una altra cosa és com fer-ho, però està clar que hi ha una qüestió de la sensibilitat que està en joc en la manera que tenim de relacionar-nos i que és important tenir-ho present també en un marc educatiu. Bueno, en tot cas, no tindria res a veure tot això que estic dient amb el que passa a dia d'avui a les aules. Sí, però és una reflexió que ens porta. Per això te preguntava, no? Perquè nosaltres ho hem comentat en alguns capítols, sobretot en l'infància, no? De que hi ha autors que han parlat d'escoles de soledat, que potser és un concepte molt radical, però és cert que a lo que s'està educant és a tot el contrari. Sí, a més, clar, és que aquesta ocultació de la vulnerabilitat, del límit que genera, no, doncs, aquestes dinàmiques de fes-t'ho tu mateix tot, que incrementa la soledat, s'estan reproduint a molts nivells, de moltes maneres, i en moltes ocasions de maneres invisibles o poc evidents, no? En les que coparticipen moltes disciplines en la seva concepció del món i de l'altre i de la problemàtica que tracten, etc. No? Llavors és complex i ens cal desenvolupar certa sensibilitat en relació a la negació del límit i de la vulnerabilitat. Igual que hem desenvolupat sensibilitat, per exemple, en relació al masclisme o al racisme, aquesta altra també ens cal, i que té a veure amb el capacitisme. Per això per aquí el tema de la disca ens ajuda bastant, perquè et permet generar antenes, diguem, que tenen a veure amb aquesta sistemàtica negació del límit, no? De la caducitat, i que és per mi fonamental si volem realment sortir de la dinàmica destructora en la que estem i que de fet ens està portant al desastre més absolut. En relació a això que dius, s'ha apuntat que la soledat, més que ser unes xifres, no? Estem parlant molt de tant per cent, no? 1 de cada 10, 3 de cada 10, 5 de cada 10, si persones se senten soles, ha de ser una perspectiva, una manera de mirar el món laboral, el món, no? Les ciutats. O sigui, una perspectiva igual que hi ha la perspectiva de gènere, o ara tu estàs apuntant aquesta perspectiva.
I jo sempre penso, no sé si ha de ser la perspectiva de la soledat. Sí que m'agrada posar aquesta mirada de la part relacional, del suport, de construir suports, de construir espais d'acollida, de construir comunitat, però no sé com s'hauria de dir aquesta perspectiva i crec que està molt alineada amb el que estàs dient tu i per això proposo. Com ho diríem, això? No? Per mi té a veure amb el teixit de xarxes de cura col·lectiva. És que el problema que tenim és que no hi ha espais públics que facin efectiu o que facilitin, diguem, aquest exercici d'inclinació. Moltes vegades la gent vol participar i ajudar, però no troba la manera. I no troba la manera en part perquè no existeixen. Diguem, s'ha fiscalitzat tot l'espai social. Si no hi ha un consum, és difícil entrar a compartir amb altres persones sense consumir o sense... No? Llavors, en certa manera, té a veure també en poder recuperar alguns espais públics i gestionar-los col·lectivament. I aquest exercici de gestió col·lectiva d'un bé comú genera teixit i vinculació i relacions. Tampoc vull fer apologia de l'ocupació ara, però sí que hi ha hagut una fiscalització sistemàtica de l'espai públic, que és espai de tots, però ara és espai de ningú. I el problema és que les comunitats es construeixen a partir d'un treball comú sobre la gestió comuna sobre un bé. I s'ha delegat tot al sistema econòmic o bé a les institucions, al govern. I tota la dimensió col·lectiva ha quedat desarticulada. Ens cal, per tant, no només discurs, sinó activar un altre tipus de relació amb els espais i un altre tipus de concepció de com podrien ser les institucions, com podríem organitzar-nos per facilitar aquesta construcció de comunitat. I tot això ajudaria molt, diguem, a abordar la soledat d'una altra manera, a pensar-la d'una altra manera. Tinc un text del que expliques aquesta dinàmica del caure, sí. Que si vols la llegeixo un moment. La vulnerabilidad está en el instante en que caes y dudas del otro, de su capacidad de sostén. Es un lugar de inmensa soledad en el que no hay certezas. Hay, esto sí, abismos. A partir d'aquí el text deriva en construir la confiança amb els altres i d'aquesta manera és molt diferent la vulnerabilitat, no? Sí, és l'exemple que posava abans, no? I si l'altre no hi és? Aquest i si l'altre no hi és, bueno, pues, i amplifica aquesta sensació de soledat i de risc, d'altíssim risc, no? Però quan l'altre hi és, tot canvia radicalment. Per tant, hem de fer el possible per poder estar. I que li arribi a l'altra persona que estigui. Clar. Perquè moltes vegades pot ser estiga, però el que tu dius, s'ha inserit el dubte. I el dubte és criminal en aquest sentit. I és el que s'ha aconseguit, no?, en el sistema. Clar, quan l'altre sempre és un sospitós o un enemic o un competidor, és molt complicat reaprendre a relacionar-nos des d'una altra lògica. Però clar, el camp de l'educació precisament aquí ha de poder fer una reflexió. Perquè sense voler-ho està molt sovint alimentant altres coses. Ara una anècdota personal, però recordo en el Saló de la Infància, que ja no es deia així, no sé, fa un parell d'anys amb la meva filla, hi havia un estand d'aquests de ciberseguretat. I et feien com una dinàmica, no sé si era una obra de teatre, un videojoc, però el missatge clar era de protecció dels menors, de no diguis el nom a ningú que te'l pregunti, no? Era el risc d'establir una relació amb un altre, començar a donar dades personals teves i que l'altre abusés de tu d'alguna manera, no? I clar, pensar, què estem construint si el missatge cap als infants és aquest? Clar, ens cal això que deia, ser conscients de que aquest missatge no és molt adequat i també poder preguntar-nos en quin món volem viure.
en quin món també estem deixant el món a mans d'aquí, no? I estem veient, a nivell polític, moltes coses que estan passant, que no cal treure-les aquí, però recuperar la pregunta d'en quin món volem viure i tenim una capacitat d'acció en relació a això, de construcció d'unes altres condicions relacionals. Insisteixo que l'educació té un paper primordial en això, no? I els mestres, tot i les dificultats que hi ha, etc. Ara, per exemple, hi ha un projecte que val la pena anomenar-lo, que és un projecte d'escoles feministes impulsat per les professores i famílies, etc., que el que pretenen és transformar l'escola pública catalana a partir de la incorporació d'algunes de les qüestions que estem comentant aquí, és la importància de la cura, de la vida, etc etc. Per tant, hi ha molt neguit social, hi ha molta gent fent coses i crec que s'han d'explicar perquè no tot està jugat ja, no? Semblaria que hem d'acceptar el que hi ha. No hem d'acceptar el que hi ha. Hem de lluitar, hem de posar-nos d'acord, hem de trobar la manera de poder construir el món en el que volem viure, no? I hi ha moltíssima gent que se sent interpel·lada en relació a això, no? Una altra cosa és que, potser estem anant massa a poc, potser no acabem de trobar la manera, potser justament les persones que més volen transformar són les que menys poder tenen. Això també és important dir-ho, però en tot cas, part de la qüestió vinculada a aquesta soledat, diguem, viscuda en soledat, crec que podem transformar-la a molts nivells, no? I almenys en el camp de la salut mental, que és on jo ara estic treballant més, anem molt orientades cap a poder introduir un altre tipus de tractament, diguem-ho així, d'acompanyament molt més holístic i molt més contextual, no estrictament individual i farmacològic. Hi ha un altre tema que encara no ha sortit, que és el tema del buit, els buits com existencials, no? Que ens vincula a la soledat, perquè hi ha la tipologia de soledat que diem de soledat existencial, que té a veure amb aquest buit al final, i tens també algunes frases que jo crec que també estan escrites en aquest context de la intervenció artística que heu fet, i ho llegiré i si et sembla parlem una mica ara del buit, ¿no? En la incompletud está la búsqueda, el deseo, la vida. Fluir con los vacíos, los propios y ajenos. No podemos enfrentarnos a nuestro propio vacío en soledad extrema, aún entendiendo que siempre habrá algo de esta soledad irresoluble. Hay que ir al encuentro del otro. I llavors parles de construir una relació íntima que també serà política i col·lectiva. Clar, perquè el buit i la necessitat és una excusa per la relació. És a dir, l'exercici teatral consistia en generar buits corporals, per exemple, obrint els braços, i va acabar derivant en incorporar l'altre en aquesta generació del buit. I d'aquí la reflexió, no? El buit i la necessitat, precisament, és una excusa per la relació. Obre un lloc, paradoxalment, per l'altre, per incorporar l'altre en aquesta situació de codependència, de necessitat, no? Tot i acceptant que hi ha una part irresoluble. Sí, sabem que segueixes treballant amb aquests aspectes artístics. Ens agradaria que ens expliquessis també què esteu fent, quines aportacions creus que hi ha des de l'activisme artístic? Bueno, és un tipus d'art que el que pretén és una interpel·lació social, no? I també una visibilització de determinades preguntes i situacions, i hem fet, diguem, un treball que ha anat més sobretot en aquest inici que apareix al llibre, preguntes més teòriques o àmplies sobre la vulnerabilitat, a comprendre o dibuixar determinades concrecions de la vulnerabilitat en determinats territoris, no? Com es concreta la vulnerabilitat en determinats barris, en determinades històries de vida, en determinades situacions. I bueno, ja tenim un recorregut bastant llarg
I l'últim treball que s'ha fet ha tingut a veure amb un laboratori de creació, amb persones sense llar, i la construcció d'una mena d'instal·lació itinerant en la que es mostrava les històries de vida de les persones que viuen sense sostre, les situacions que les ha portat, els desitjos, els anhels, la pregunta sobre no facis veure que no existeixen. A vegades, per exemple, simplement oferint el teu telèfon perquè puguin trucar als familiars que estan lluny és molt, i això ha canviat el comportament almenys d'algunes persones que conec, que m'han dit que des de que van a participar en aquesta instal·lació, quan s'acosta algú demanant diners, doncs es posen a parlar amb la persona, o no fan veure com que no existeixen, sinó que realment la incorporen perquè són... perquè una vegada, diguem, has conegut històries de vida, biografies senceres, qui són, d'on han vingut, què ha passat, no sé què, ja no pots fer com que és una realitat social incòmoda, que no... Llavors, treballem una mica en aquesta línia, en una línia que té a veure precisament amb això que dèiem abans, no? Amb incorporar la vulnerabilitat d'una altra manera. Sí, perquè fixa't que mira que abans hem parlat de que certs nivells de vulnerabilitat extrema incomoden, molesten, però a nivell de soledat, per lo menos, crec que el que molesta encara és present d'alguna forma, perquè m'interpel·la negativament, però encara m'interpel·la, però el que és invisibilitzat ja directament, i hi ha col·lectius com els que es donen sense sostres, que passes pel costat i sa mirada que no arriba mai, i sa invisibilitat, jo crec que això sí que és una font de soledat terrible, que va més enllà fins i tot del que dèiem de la vulnerabilitat extrema que incomoda, sinó que és que ja directament deixes d'existir per a mi. I la gent que ha participat en aquest laboratori, en altres, generen relació i la mantenen. És a dir, nosaltres són processos de cocreació que a la vegada teixeixen vincle i cura. I la gent continua participant, els grups van canviant, però bueno, hi ha gent que torna, però les relacions es mantenen, no? I la cura és important en el propi procés de creació. I la construcció de xarxes de cura que continuïn sostenint o que enxarxin a la gent, no? Diguem que a vegades quasi que el procés de cocreació podria ser quasi una excusa de generar de xarxa de cura. No només, no? Perquè al final hi ha una proposta artística sempre, en la forma en la que sigui, que té a veure amb aquesta cosa política de l'art, no? De buscar... La primera performance que vam fer al carrer, que és la que està en el llibre, va ser molt forta, perquè era una exposició pública al carrer sobre la vulnerabilitat, i ens vam trobar en situacions en les que les nostres actrius cridaven i les taules dels bars continuen parlant fent veure que no estava passant res, no? Llavors cridaven encara més alt. I va haver fins i tot reaccions d'histèria, de posar-se a plorar, no sabien si plorar, si riure, És a dir, que hi ha un problema social important al respecte d'aquest tema. I es va posar com molt en evidència. Sí, les persones no sabien que era una performance, vols dir, no? Sabien que era una performance, però l'estaven obviant. Hi havia una part de la performance que era una persona tirada per terra, no? Unes quantes tirades per terra, i la gent continuava caminant pel costat. I tot això ens va ajudar a seguir pensant per què hi ha tanta dificultat social al respecte d'això, no? Després hi havia, al final de la performance, hi havia actrius que estaven lligades i hi va haver gent, perquè com que era un espectacle itinerant, el anàvem repetint a diferents zones de Barcelona, hi va haver gent que ens va seguir a la següent sessió, diguem, i a la primera sessió no va intervenir, a la segona tampoc ens va seguir a la tercera i a l'última escena va intervenir i va deslligar les actrius. Vull dir que la gent també es va deixar afectar, molta gent es va deixar afectar i li van passar coses molt, molt interessants al respecte, no? Aquesta cosa que no ens autoritzem tampoc a entrar en escena per fer determinada cosa que estem sentint que seria la correcta i que té a veure amb aquesta, per mi té a veure amb aquesta
intocabilitat de l'esfera privada, suposadament privada, no? Moltes vegades, no? Això que et passa et passa a tu, no? A casa teva, on sigui, no? I com... no, necessites de l'autorització de l'altre per entrar en allà i dir... Simplement, a vegades, és dir, estàs bé? És a dir, que no és tan complicat, no? Però no tenim una cultura al respecte de com fer-ho quan estem notant que potser hauríem d'intervenir. No escoltem allò que sentim, i els nens, per exemple, entraven molt més en escena, volien entrar a deslligar, encara que alguns demanaven «puedo?», però tenien ja l'acte, el tenien. Passaven a l'acte molt més ràpid que els adults. Aquesta cosa d'aquesta mena d'educació d'un respecte extrem fins al punt paradoxal de que ja està sent irrespetuós per el fet de no voler invadir. Clar, que ja no... I has dit un tema també interessant que nosaltres l'estem aplicant molt també a nivell d'intervenció, i és tu has dit, l'art és quasi com una excusa per a que ells generen una xarxa. Nosaltres ho estem fent molt en els grups d'autorecolzament i cada vegada estem utilitzant-los més i ens funcionen més de la intervenció mínima per part dels professionals. Nosaltres fiques una excusa per a que la gent s'unisca i a partir d'ahir que comencen ells a relacionar-se, a portar el grup, a traure els temes que els interessen, perquè ens passa molt en els joves migrats, per exemple, treballem molt les xarxes socials informals que se generen a través d'un grup d'autorecolzament. Nosaltres l'engeguem i a partir d'ahir deixem que ells vagin. Hi ha un parell de voluntaris que gestionen el grup, perquè són formes de generar xarxa social horitzontal, perquè entre ells s'organitzen, i que nosaltres, la nostra intervenció és al principi un poc més present, però el remat és com camineu vosaltres, perquè nosaltres no anem a estar sempre. Institucionalment no podem estar constantment vigilant, és tot el contrari. Donem les eines i a partir d'ahir camineu vosaltres. I això, a nivell de soledat, a nivell de xarxa, sí pareix que va funcionant. Perquè hi ha un desplaçament, no? El treball és amb l'espai. La feina és habilitar un espai. I és el que dèiem abans, no? Ja no hi ha un treball individual, sinó que el treball és contextual, habilito espais. Aquest de dir que soc habilitador d'espais, de diàleg, de vincle, i això genera salut. Això és salut. No només és hospitalària o ambulatòria, sinó que tenim una part de responsabilitat en generació d'espais en salut, sobretot els que estem en el camp social, no? En aquestes altres disciplines que segons com semblen perifèriques a la salut, però que no ho són, no? No, en absolut. Ara l'enfocament que hi ha més social en salut és la prescripció social i acaba sent molt tu, que tens aquest malestar, vés a fer aquesta activitat, no? Molt bé. A més, com si fos així de màgic, també, no? Hi ha un molt pensament màgic, jo crec, no? De com si anar a fer això t'anirà bé, aniràs allà, estaràs superben en allà i això serà la cura de tots els mals quan és una activitat que dura 1 hora a la setmana, potser ni t'integres al grup, ets el nou que arriba allà i no coneixes a ningú, potser no hi ha plaça, potser no és tan fàcil, a més, per què has d'anar? Perquè t'ho ha dit un facultatiu de la salut, o sigui, és terrible, quasi bé pensar que hi aniràs perquè t'ho està dient, no? Quasi és... Sí, és una cosa molt reduccionista i molt distorsionada del que és un treball social en salut, diguem, no? Surt de l'ambulatori i vés a fer altres coses, o sigui, no? Acompanya d'unes altres maneres en el territori. Hi ha una necessitat de que es torni al territori, per mi, en el camp de la salut. Sobre el 8 tens un altre text que havia seleccionat del llibre de la insurrección de la vulnerabilidad. Dejar de pelearse con el vacío es lo que quizá nos permite parar y con ello aceptar algo del orden de la propia vulnerabilidad. Dejar de sentir miedo y rechazo a nuestra incompletud es lo que quizás, solo quizá, permite abrazar al otro sin miedo, aún sabiendo que no se puede todo, aún sabiendo que el vacío seguirá estando allí, sabiendo que la vida es claroscuro, que aceptar lo segundo permite transitarla en toda su amplitud. Sí, això té a veure amb el mandat de la felicitat, no? Que a vegades fins i tot et pots sentir malament perquè no ets feliç, no? I cal poder nombrar les coses com són, i la vida a vegades és una merda i no passa res, i és com és a dir, al final és no participar o intentar no participar el mínim possible d'aquesta ficció de
de la felicitat inexistent, no? Sí, és una felicitat quasi romàntica. Sí, és embotellada, a més a més. I el que dona sentit sovint, precisament a molts moments de la vida, és haver transitat per altres moments no tan agradables, no? I cal aprendre a fer-ho, això. I per mi té a veure, una altra vegada, amb poder-ho fer amb algú altre. I sobretot també perquè és una imatge de la felicitat molt finalista, com si la felicitat fos un fi en ell mateix al qual hem d'arribar i o ets o no hi ets, no? Per tant, s'oblida la idea del ser siendo, no? De les persones no estem mai fetes. Les persones anem transitant un camí, anem perseguint uns objectius, unes pretensions, i és en aquest camí en el que som, precisament. Per tant, si la felicitat és finalista o es concebís com algo tancat, romàntic, mai arribarem a ella. Perquè... És aquesta cosa absoluta, no? De ets feliç o no ets feliç? Bueno, a vegades un pot tenir malestar i ser feliç, o és a dir, que no, les coses tampoc tenen per ser excloents. I que la felicitat la pots trobar precisament en el camí que estàs caminant, i el camí que estàs caminant té relleu. A vegades estàs bé, a vegades estàs mal, i és el que tu dius, l'estar en una fondanada te permetirà veure la muntanya i quan estaràs dalt tindràs una visió panoràmica. Exacte. Si no hi ha relleu, si no et mous pel relleu, és molt difícil que prengues perspectiva d'on et trobes i d'on vols anar i fins i tot d'on vens. Entonces, si la felicitat és finalista, és com que la traiem del nostre abast, perquè nosaltres només som sent, no podem ser d'altra manera. I això ens fa vulnerables, precisament. Clar. El ser sent t'exposa a un context, a unes circumstàncies canviants... als altres, als contextos, i cal cert exercici d'humilitat per acceptar que no... és a dir, que els altres t'afectaran i deixar la idea aquesta, no?, de que tu pots decidir tot per tu mateix com si estigués en una bombolla. Sí, exacte, no? I entendre les coses fora de la bombolla, rebentar la bombolla. Hem de rebentar la bombolla. La bombolla del subjecte de la... Sí. No sé si voleu dir alguna cosa final, ja tenia unes frases per de tancament. Bueno, hem començat amb la pregunta què passa con la vulnerabilidad, i de fet en el llibre hi ha una primera resposta. Quizás solo pasa, quizás solo pregunta. La verdad es que hay una duda terrible y un pánico infinito. Això és el que contestes a la pregunta en el llibre, però per acabar volia tancar amb una altra frase del propi llibre, ¿no?, que diu: quizás la vulnerabilidad sea la llave para poder construir un otro tipo de estar en el mundo, más humano y menos rentable. Sí, i de fet ara ho enllaço amb l'últim llibre, Pedagogía Crip i la revolució de los cuerpos, perquè intento desenvolupar justament aquesta idea. Perfecte, moltíssimes gràcies. Doncs hem de llegir l'últim llibre de l'Assun Pia, sens dubte. Posarem l'enllaç a la web del podcast. Moltes gràcies, ha estat un plaer i un espai molt maco. Un plaer compartit. Molt interessant. Sí, hem passat molt bé. Gràcies. Gràcies. A continuació, el nostre col·laborador musical, Sergi Blancafort, ens presentarà la seva peça musical com a recomanació per seguir reflexionant sobre aquests temes que hem presentat a l'episodi. Doncs a la secció musical d'aquest capítol sobre soledat i vulnerabilitat parlarem de la música, però també ho enllaçarem una mica amb cinema i amb teatre. Llavors, la peça musical triada és una de les que estan incloses en L'home elefant, que és una pel·lícula de l'any 1980 dirigida per el nord-americà David Lynch, que explica la història real de John Merrick, un home que va néixer el 5 d'agost de 1862 a Leicester, Anglaterra. Aquesta persona va patir des de molt petit una sèrie de malformacions que van començar al llavi, es van estendre per la cara i més tard per la resta de tot el cos,
i aquesta persona va quedar completament deformada i, de fet, és un problema que avui en dia es coneix com una malaltia molt rara que rep el nom del síndrome de Proteus, i això va provocar en el seu dia que aquesta persona se l'anomenés amb el mal nom de l'home elefant i que patís el rebuig de la seva família i del seu entorn. I, de fet, l'única persona que el va acceptar va ser la seva mare, però va morir de pneumònia i aquesta persona, John Merrick, va quedar sola al món perquè va ser rebutjada per la seva família i pel seu entorn. Aleshores, John Merrick va acceptar una feina en una fira ambulant i va començar a ser mostrat al públic com una mena de monstre amb retras mental, i la seva vida a partir d'aleshores es va convertir en un infern d'explotació i de maltracte. I a la pel·lícula el protagonista, John Merrick, porta una mena de sac blanc per amagar el cap, però és perseguit per una multitud que l'obliga a descobrir-se, i aleshores hi ha una escena terrible a la pel·lícula amb la que ell crida: "No, jo no sóc cap monstre, no sóc un animal, sóc un ésser humà, sóc un home". El personatge de John Merrick és, segons l'actor, escriptor i professor de comunicació de la Universitat de Sevilla, Miguel Alcíbar, una metàfora de la soledat humana, i, en definitiva, la pel·lícula tracta sobre la lluita d'una persona contra l'aïllament, contra la crueltat i la cerca de l'acceptació social. I el tema musical amb el qual comença la pel·lícula és una composició de John Morris, que consisteix en una melodia dolça i una mica inquietant, al mateix temps que incorpora sons de circ embolcallats amb una cançó de bressol. Però la música que s'associa generalment amb aquesta pel·lícula és una altra, i, de fet, hi ha un crític de cinema, que és el Jürgen Müller, que diu que la millor manera d'explicar la pel·lícula L'home elefant és escoltant l'Adagio per cordes, una composició del compositor nord-americà Samuel Barber, i que és una obra que, de fet, està inclosa a la banda sonora original de la mateixa pel·lícula, i és una obra que està considerada com una de les expressions musicals més perfectes sobre el dolor i l'angoixa espiritual, i, de fet, va ser escollida per als oients de la BBC com la cançó més trista del món. I és una obra que originalment estava formava part del quartet de cordes número 1 de Barber i que el compositor al final va adaptar després com a obra independent. Aleshores, convidem a escoltar aquesta peça en alguna de les moltes versions que estan disponibles, però posats a triar-ne una, jo escolliria la versió de la Filharmònica de Berlín dirigida per Simon Rattle, que està disponible a molts canals. I per finalitzar la secció, comentar també que a la mateixa època, entre juliol de 1980 i gener de 1981, es va fer a diferents ciutats dels Estats Units una obra de teatre sobre l'home elefant, i el paper protagonista, el de John Merrick, va ser interpretat per David Bowie. I, a més, va ser una obra que va tenir un gran èxit comercial i de crítica, i hi ha també disponibles a la xarxa diferents fragments d'aquesta obra de teatre. I es dona la cruel coincidència que David Bowie havia convidat a John Lennon a veure l'obra de teatre a Broadway a Nova York la nit següent, el dia del seu assassinat. O sigui que convidem a escoltar aquest adagio per cordes de Samuel Barber.